Sí, doncs deia molt breument per expressar la nostra satisfacció pel que ha succeït avui al Parlament. Creiem que avui al Parlament s'han constatat dues coses. Una, que és que hi ha una majoria aclaparadora, 103 diputats que han votat favorablement a la proposta per instar el govern a que acusi a Convergència i Unió a través del Consorci. És un mandat clar i rotund, al qual no podem quedar aliens. I la següent qüestió és que el govern ha tornat a votar de forma dividida en aquest assumpte. El govern ha tornat a expressar la seva divisió en la votació. Hem vist que Esquerra Republicana ha votat en un sentit diferent al PDeCAT. Aquestes dues circumstàncies ens porten a tenir esperança en que el proper dia 26, que és l'altra qüestió important que cal remarcar, doncs hi hagi un canvi de posicionament. Com saben, el 26 és la renovació del judici. El 23 és el dia que està previst a la una, si no m'equivoco, que es convoqui el Consorci a instàncies de l'alcaldessa. La petició va ser tramitada ahir i avui al matí ja hem rebut aquesta convocatòria. Per tant, serà una oportunitat per tornar a debatre, a revisar la posició adoptada el divendres passat. Nosaltres anirem amb un mandat clar, un mandat democràtic que ve precisament del Parlament. Farem bandera d'aquest mandat. També volíem constatar el fet de que el Partit Popular ha votat favorablement en el Parlament aquesta posició, en sintonia amb el que s'ha dit per part del govern en aquest assumpte. I creiem que tenen també ara una altra oportunitat per manifestar-se, perquè com sabeu en la darrera reunió es van absentar. I per últim dir que a partir d'ara també dic que avui al matí hi ha hagut un altre element important que ha succeït en el judici. La porta de la modificació de les conclusions ha quedat oberta. El tribunal així ho ha manifestat en els advocats i a molts de vostès, que els que fan tribunals, que si hi havia un canvi de directriu en la posició del Consorci, el dia 26 es podia fer aquest canvi. Sempre es pot fer un canvi abans de que es passi el tràmit a les defenses, si no es podria generar indefensió. Precisament per això no s'ha demanat, com estava previst inicialment, suspendre la vista oral, perquè en un recés del judici els magistrats s'han manifestat favorables a aquesta possibilitat i per tant s'obre la porta a que si hi ha un canvi de posició el dia 23, aquest canvi de posició es pugui materialitzar després el dia 26. Per últim, ara sí, és per dir que a partir d'ara farem totes les gestions per treballar, per aconseguir que aquest mandat clar i rotund que s'ha manifestat en el Parlament es pugui fer efectiu. I per això ja avui mateix jo m'he posat en contacte amb el conseller de Cultura, Santi Vila, i hem tingut una conversació cordial i hem quedat emplaçats en veure'ns properament un dia d'aquests. Jo crec que, si vols dir tu alguna altra cosa, doncs si hi ha alguna pregunta... Sí, ho dona per fet el tribunal, nosaltres també. De fet, és lògic. El tràmit
de modificació de conclusions, si es hagués fet de forma seguida el de les defenses i ja haguessin fet, si haguessin passat el tràmit i haguessin fet les seves conclusions, llavors sí que no es podria fer. Però com que el 26 és el dia que està previst per les defenses dir si eleven les conclusions provisionals a definitives o les modifiquen, abans d'aquest tràmit l'advocat del consorci, si hi ha hagut un canvi de criteri, doncs serà el moment en què ho haurà de manifestar en quins termes és aquest canvi, i a partir d'aquí doncs es seguirà el curs, no, previst del procediment. Això no ho he sentit jo, que no pensava acudir, ho ha dit? Doncs, primera notícia. Ens posarem en contacte amb ells. Crec que no podem, ho hem dit aquests dies, no? No podem frivolitzar quan estem parlant de que està en joc 6,6 milions d'euros, i els que estem més interessats en que aquests 6,6 milions d'euros es quedin a Barcelona hem de ser nosaltres, no? Ha de ser la Generalitat i ha de ser l'Ajuntament de Barcelona, i per nosaltres la prioritat és posar-nos d'acord amb la Generalitat, i per això, com els deia, properament ens reunirem per intentar, doncs, veure com podem fer un acord que permeti que es quedin aquí aquests 6,6 milions. Respecte a la posició de l'Estat, no li sabria dir. O sigui, ells, com havíem dit els altres dies, abans de que es produís aquesta divergència, tampoc van venir. Jo crec que ara la pressió mediàtica, la interpel·lació és molt forta. L'argument que nosaltres hem sentit és que ells no coneixien l'ordre del dia, o que no l'havien interpretat bé, que havien interpretat que era només valoratiu i no de votació, era deliberatiu i no de votació, i com un argument afegit, sí que jo he interpretat que deien com a argument afegit que ells no volien participar en la baralla, però una cosa és no participar en el que és la discrepància de posicions, i l'altra és votar o no votar i no venir a la reunió. La veritat és que ens semblaria una falta de respecte greu que, després de tot el que ha passat i amb l'expectativa que ha generat l'afer, no es presentessin a la reunió. A la reunió seria realment una, que diuen en castellà, una dejación de funciones, no? Que poguessin? Sí. És que no entenc l'argument. Que sigui el PDeCAT qui hagi de respondre de la indemnització que correspongui. Sí. Sí. Ah, el fiscal, ho ha dit el fiscal. Vale. Pensava que ho estava dient a PDeCAT, llavors no sé on tenia res. Vale. Això vol dir que el fiscal, amb aquesta declaració, ha entès que podia interpretar, depèn com, que hi ha una continuïtat, no? Una continuïtat subjectiva entre un partit i l'altre, i si un dels partits no se'n pot fer càrrec pels motius que sigui, doncs se'n podria fer càrrec l'altre. Nosaltres la veritat és que no entrarem en aquesta especulació ara. No sé si tu vols dir alguna cosa. Jo crec que nosaltres ens hem de fixar els 6,6 milions que són els de les seus embargades. Ahí està. N'hi ha 14 seus embargades per a respondre d'aquests 6,6 milions. I per lo tant està cobert la...
Per això no entenc el sentit de les paraules del fiscal, perquè és que no, o sigui, els 6 milions estan garantits. Per això estem parlant d'aquesta quantitat, perquè són els que de les seus, no? Sí. Avui sí. No, el que ha succeït aquí és que nosaltres vam fer dos missives, dos cartes. Una dirigida al Consorci demanant que es convoqués reunió pel dia 26, i això ha succeït, i l'altra dirigida al gerent comunicant-li d'aquesta circumstància, i en base a aquesta circumstància i a l'espera que es produís aquesta reunió li demanaven que demanés en el dia d'avui que demanés la suspensió del judici per no impedir l'efectivitat d'aquesta reunió. La virtualitat d'aquesta reunió perdria sentit si no es pogués materialitzar en el procés. El que ha passat avui és que en un recés, sobretot l'abogat de l'acusació, que és qui ha abordat els magistrats de l'acusació popular, que és qui ha abordat sobre aquesta qüestió els magistrats, i els magistrats mateixos també han manifestat així els periodistes que hi havien cobrint el judici, ha dit que la porta estava oberta, que si hi havia una modificació, doncs, si arribava el 26 a temps, doncs es podia acceptar. Però el cert és que el Consorci no ha donat instruccions a l'advocat, si és això el que preguntava. Aquí nosaltres vam fins i tot trucar al gerent, no?, per fer-li saber aquesta situació. Ens pensàvem que donaria instruccions i no les ha donat. I això és un element que també ens preocupa. En tot cas, ja fa molts anys se va decidir que la defensa jurídica del Consorci era una defensa col·legiada, en la que els serveis jurídics de l'Ajuntament i els serveis jurídics de la Generalitat i també els de l'Estat, encara que ho han fet menys, se coordinarien perquè les decisions importants estigueren consensuades. I també hem de dir que en aquest cas, en la situació en la que ara ens trobem, els serveis jurídics de l'Ajuntament han discrepat de les decisions preses pels serveis jurídics de la Generalitat. I en el que estem és intentant tornar a reconstruir l'acord i que finalment el dia 23 hagi una unitat d'acció. No. I d'altra banda, vull demanar per què, tècnicament, com es justifica que aquestes conclusions del Consorci es vulguin incorporar a Convergència en lloc de fer-ho a les conclusions de la Fundació del Palau. És a dir, tècnicament, per què ha de ser el Consorci i no la Fundació del Palau qui es vulgui cap a Convergència? Ho hem demanat tant en la Fundació com en el Consorci. O sigui, que demanat està demanat exactament amb els mateixos arguments. El que la Fundació, els advocats de la Fundació, que com saben és la consultora PricewaterhouseCoopers, ells defensen que els 6 milions, els 6,6 milions que al llarg de la vista oral, del judici oral, ha vingut reiteradament acreditant-se que van anar a les arques de Convergència o d'estructures estructures participades per ella, com la Fundació CatDem, el que la defensa jurídica de la Fundació planteja és que aquests diners a qui els té que reclamar és a Millet i a Montull. Malgrat que s'ha demostrat que el Millet i el Montull se'n van portar 24, posaríem per aquests 6,6 també el sumen, d'ahir la quantitat de 30, i els reclamen al Millet i al Montull, la qual cosa alguna responsabilitat tenen, perquè ells eren
en definitiva, els que administraven i els que gestionaven el frau, tant per el que s'aprofitaven ells com per els que s'aprofitava Convergència. Per tant, aquesta derivació a reclamar per a rescabalar al Palau una quantitat que s'ha acreditat en el judici, que no se la van emportar ells, sinó que se la van emportar Convergència, doncs en aquest sentit van una mica raig. La sentència tindrà que determinar si la Convergència és condemnada a pagar els 6,6 milions d'euros, que són, és l'import de les comissions defraudades, més les multes derivades que avui he estat llegint i que sumen 20 milions d'euros. Però això és imputable al delicte de tràfic d'influències, de blanqueig de diners, tot el que és el frau de finançament polític il·legal. Per l'acusació de la Fiscalia o l'Acció Popular estan plantejant que és Convergència qui s'ha emportat aquests diners, evidentment no estan dient que va ser Millet i Montull, perquè els diners que se van emportar Millet i Montull és l'altra quantitat que juntes sumarien els 30 milions. Bueno, ahí ja depèn de cada un com ho vulgui veure, però si tu li estàs reclamant els diners a un que no se'ls va emportar, difícilment els va tornar. I deixes de costat aquell que realment s'ha acreditat que va ser el receptor, que va ser el beneficiari, doncs és una mica anar desviats. Això ho hem dit també en la Fundació. Tràfic d'influències i blanqueig. Tràfic d'influències essencialment, que és el que se produeix en la relació entre empresa adjudicatària i poder adjudicador, que en aquest cas és el partit que està governant. Perquè els fets se van produir quan el partit Convergència Democràtica encara estava governant la Generalitat. Sí? Doncs moltes gràcies a tots. Bon dia.